documental. És el documental. I cagat, cagat surt. Però, sí. És anti-xoqui? Ei, hagués d'estar tarat. Però bueno, és així. No hi ha res a fer amb ell. Del Guillermo s'ha anat a tomar pel cul. O sigui, reparacions aquí in situ, ja veieu, que... O sigui, ni el tour ho arreglen així. Hi ha una versió en anglès o no? Perquè si canto hem de dir-ho en anglès. Sí. Ui, digue-ho tu en anglès. Digue-ho en anglès tu, per favor. Digues unes paraules que t'agrada tant les càmeres a tu. Cágate l'orito. Anem a comprar la coca ara. La millor coca del món. Sant Boi del Lluçanès. Està catalogada amb... Ja. Sí, més fent talla. Sí. Millor coca de Catalunya, que sí, noia? Estàs intimidant. Que és molt petit, això, eh? Això no grava, no? Mira quanta coca hi ha. Moltes fa... Ajuda'm, ajuda'm. Felicitat! Moltes fa... És que ho és, ho és. També? També? Ei! No, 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 no